La penya esportiva ha anat per feina aquest migdia. Al minut 10, Fraile encetava el marcador en una acció de picardia i precisió per superar per alt la posició avançada del porter Àlex. Però la reacció del filial Matalasser no s'ha fet esperar i 7 minuts després, en aquesta cursa per l'esquerra de Manu Sánchez, la seva centrada era rematada de voler per Òscar, 1-1. Tanmateix, poc abans del descans, l'àrbitre assenyalava penal en aquesta acció i Fran posava l'1-2 des dels 11 metres. Però el tècnic Raúl Cassany tenia un missatge pels seus jugadors. Somos verticales, intentamos jugar hacia adelante, ir a por el partido y no meternos atrás. Con el resultado a favor, lo más fácil era meterse atrás y yo les he pedido que diéramos un pasito adelante para intentar meter el tercero o para intentar no sufrir hasta el final. Tal dit, tal fet, tot i que l'Atlètic ha cercat igualar de nou el marcador, ha estat l'11 Pitius el que ha tornat a marcar. L'autor del gol ha estat Cruz, amb aquest cop de cap inabastable per Àlex. Todavía es anecdótico ganar dos partidos al principio de liga, no quiere decir nada. No hay euforia, no hay nada, porque esto pasa en dos o tres jornadas y los mismos que vienen a tocarte la espalda son los que están ahí diciendo que esto era así. Sigui com sigui, 6 punts sobre 6 possibles per la penya esportiva.